Flors per als que ja no hi són. Els terrassens i terrassenques van visitar divendres el cementiri per netejar les làpides i dipositar-hi flors als seus éssers estimats difunts. Una jornada de tots sants que va omplir el cementiri amb més de 20.000 visitants. Hola, què tal? Molt bona tarda. Més de 20.000 persones han passat aquest divendres pel cementiri de Terrassa, amb motiu d'aquesta Diada de Tots Sants. Us ho mostrarem en uns moments, però també veurem com es va desenvolupar el pla municipal d'octubre celebrat dijous al vespre. Tot això i més de seguida. Primer, el sumari. Els comerços del centre de Terrassa han celebrat aquest dissabte el Black Friday, una idea importada dels Estats Units. Les botigues s'han volgut així celebrar la festivitat de Tots Sants. El Terrassa ha sumat aquest diumenge la primera derrota a l'Olímpic, després de perdre per un gol a dos davant el líder, la Montanyesa. Amb aquesta derrota els agrencs surten dels llocs de, de play-off. Són sisens amb 21 punts. Els castellers de Terrassa han celebrat aquest diumenge la diada de la colla al Raval de Montserrat. Els blautorquès han acabat la jornada amb un 4 de 8, un 3 de 8 carregat i un 5 de 7 a més de dos pilars de 5. Divendres, coincidint amb tots sants, el cementiri es va omplir de terrasencs. Els ciutadans van visitar els nínxols i tombes dels seus difunts i, com és tradició, hi van dipositar flors. Aquest any el cementiri també ha programat altres activitats, com ara un concert a mitja tarda. Més de 20.000 persones han visitat el cementiri durant aquest divendres 1 de novembre, seguint la tradició de la Diada de Tots Sants. La jornada ha estat un anar i venir constant de gent durant tot el dia disposada a visitar, posar flors i netejar làpides dels seus familiars. Ja des de primera hora del matí, els terrassencs s'han desplaçat per recordar els seus difunts i vestir els nínxols. Pues hemos, hemos venido porque tenemos a mi familia aquí, eh, padre, mi hermano, mi yayo, so y hemos venido a arreglarlo esto un poquito. Sí. Cada año tenemos la, la costumbre de venir y arreglarlo. Pero bueno, que de normal solimos venir bastante. Venimos alguna veces entre semana, una vez al mes, o por ahí solimos venir a limpiarlo y a tenerlo en condiciones. La meva sogra, la meva tia, la germana de la meva sogra, i després pues, també els pares, que som germanes, aquí baix. Home, de records en tinc molts. Aquí tinc els meus pares. I per mi és molt, i ja que no puc anar on tinc el meu home, doncs que el meu home no el tinc aquí. I per mi doncs, és un dia emocionant i, i m'agrada venir i el sento. Vinc sola, agafo el bus, torno a marxar amb el bus i a ja dir i per mi és un dia important. El complex funerari ha comptat amb les tradicionals botigues de recordatoris i flors, que han tornat a ser el centre d'atenció per acabar de comprar els darrers detalls abans d'entrar, Enguany, el cementiri també ha programat altres activitats, com un concert a mitja tarda. La novetat d'aquest any ha estat la instal·lació de dos nous terminals del servei d'informació que substitueixen els antics. Comencem amb les notícies relacionades amb el ple del mes d'octubre. El punt que més debat ha generat i més temps ha ocupat als regidors, 3 hores, ha estat l'aprovació de l'augment dels impostos municipals per a l'any que ve. L'oposició hi ha votat en contra, però l'equip de govern el troba necessari per garantir la solvència de l'ajuntament i els serveis als ciutadans. Sí. Un debat de tres hores entre les diverses formacions amb representació a l'Ajuntament ha servit per concretar la política fiscal municipal per al pròxim any. L'equip de govern ha aprovat en solitari unes ordenances que de mitjana pujaran un 1,5% el 2014. Convergència i Unió i el Partit Popular hi han votat en contra. L'oposició ha presentat un total de 59 esmenes, 42 al PP i 17 a Convergència i Unió, amb la intenció de congelar aquells impostos i taxes amb repercussió en la promoció econòmica i els serveis a les persones. PSC i Iniciativa només han acceptat una esmena del Partit Popular referent a la creació d'un abonament per a diferents col·lectius en la taxa de serveis del Museu de Terrassa. El govern també s'ha compromès a estudiar-ne un altre, també del PP, sobre l'impost sobre construccions per flexibilitzar els requisits de la bonificació contemplada per concórrer a circumstàncies de foment de l'ocupació. L'equip de govern ha defensat l'increment de la pressió fiscal per garantir la solvència de l'Ajuntament, els serveis a les persones, les polítiques de promoció econòmica i creació d'ocupació i el manteniment de la ciutat en un context incert, dur i exigent. Què és greu? Que ho he dit al principi. Ho fem perquè pensem que passa per aquí la solvència, la sostenibilitat, la redistribució, les bonificacions, perquè està tot, està tot en això en lloc. Si no, no ho faria, perquè som conscients que la gent ho està passant molt malament i a vegades els 60 cèntims aquests que jo deia, per molta gent és important. Aquestes ordenances, com les últimes, eh? com les del 2013, jo crec que conjuguen aquest exercici ho deia també el senyor Vega, de responsabilitat, d'equilibri, d'esforç, de, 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 de realisme, i per tant ens ho tenen d'una eina que el que pretén és avançar en una redistribució i que el que volen és aconseguir garantir uns serveis públics per a tothom, de qualitat i per a tothom, però sobretot per al que més tenen. Els dos partits de l'oposició han demanat la congelació d'impostos i taxes, han criticat un nou augment de la pressió fiscal a Terrassa i que amb aquesta pujada dels tributs es vulgui fer pagar la crisi a la ciutadania. A diferència d'altres exercicis, nosaltres votarem a tot que no. Bàsicament el que volem és judicar un paquet i judicar la incapacitat de l'equip de govern en un triple sentit. El primer, d'ajustar el contracte amb la ciutadania, d'explicar ingressos i despeses amb un mateix acte. El segon, el segon element que per nosaltres és eh, és rellevant és l'increment sistemàtic de la pressió fiscal com a únic instrument de treball. I el tercer, la incapacitat absoluta d'arribar a acords amb l'oposició. Un dels problemes que tenim és que no estem debatent les ordenances amb el pressupost, que seria l'oïdoni, per tenir una previsió d'ingressos i despeses, i també per conèixer quines són les planificacions o els programes de l'equip de govern i saber quines són les, les necessitats. Però que si nosaltres pensem que des de l'àmbit municipal, des de les capacitats, de l'àmbit competencial que tenim eh, municipal, aplicant una major austeritat, d'una banda, una major contenció en la despesa de l'Ajuntament, però fonamental, optimitzant recursos i canviant prioritats, que vol dir fer més amb menys, i això és possible. Tant Convergència i Unió com el Partit Popular han reconegut la tasca tècnica feta i el tarannà de les discussions prèvies al ple, però han lamentat no haver arribat a cap consens en un tema tan important per la ciutat com les ordenances fiscals. En aquest ple celebrat dijous també s'ha aprovat modificar el pressupost en 2,3 milions d'euros per suplir diferents qüestions. Siu sí, i el PP s'han abstingut en el punt que feia referència a la partida destinada a la Societat Municipal d'Habitatge. També s'ha aprovat un suplement per a la T Blanca i l'àrea de serveis socials. L'Ajuntament aprova una modificació del pressupost de 2.340.000 euros amb l'oposició de Convergència i Unió i el Partit Popular per la partida destinada a la Societat Municipal d'Habitatge. El suplement d'un milió i mig és per a Somoatesa. 500.000 euros més per suplir la baixada de l'estalvi previst amb la targeta T blanca del transport municipal i uns 200.000 euros per a l'àrea de serveis socials. 30.000 euros aniran a la Societat Municipal de Comunicació i per l'increment de les despeses elèctriques. L'oposició ha qüestionat la necessitat de seguir aportant diners a la Societat Municipal de l'Habitatge. La política d'habitatge que estem fent ara només s'ha convertit per anar pagant deute i deute financer d'uns pisos que ara per ara no ens permeten fer la política d'habitatge que necessitem. I és aquí la crítica. Llavors, ple rere ple, ens anirem trobant amb aquestes situacions de dificultat. Per què? Perquè la mateixa societat no ho pot fer i no ho pot abordar quan trigarem en tornar-nos a trobar amb un dictamen per tornar a dotar de, de fons, de, de partides econòmiques a la ciutat municipal d'habitatge. Penso que és, la situació és molt, molt greu perquè reorientin les decisions que estan prenent respecte a mateixa. És molt greu i no podem estar així més rere més, perquè la qüestió és quants milions d'euros costarà a tots els ciutadans d'habitatge. Vostès no tenen la força negociadora amb els bancs, entrin en un preconcurs, clar, però en el fons jo crec que no s'atreveixen tampoc a dir-ho amb la boca oberta i alogrant, perquè les conseqüències de tot això, les conseqüències evidentment eh, serien com molt més desastroses que no el plantejament d'anar equilibrant i d'anar pagant eh, la hipoteca i el deute que tenim amb l'entitat eh, financera. No? Aquí no estem parlant d'una mala gestió, estem parlant d'una situació que ha afectat a tot aquest país. Per tant, jo crec que això ho haurien de tenir present i ja sé que quan les coses van malament, miri, la responsabilitat és de l'equip de Gomer i l'assumim, eh? però jo penso que haurien de ser una mica més rigorosos i responsables, perquè en aquestes decisions anaven tots. D'altra banda, el ple ha liquidat el Patronat Municipal d'Educació, que desapareix per integrar-se en l'estructura de l'Ajuntament a partir del 2014. Tots els grups han celebrat que la mesura respongui a una optimització de recursos, tot i que s'ha qüestionat el veritable estalvi que ha de comportar la desaparició d'una societat municipal d'aquestes característiques. Coses que s'han aprovat al ple, la creació d'una taula de reflexió sobre la pobresa energètica on es debatran solucions per a les persones i famílies que no poden pagar la llum i el gas i se'ls talla el subministrament. I també reclamar a la Generalitat un pla de viabilitat per complir la Llei de la Dependència. Terrassa crearà una taula de reflexió sobre la pobresa energètica, un espai de debat format pels principals representants de la ciutat per buscar solucions a les persones que es troben en dificultats per fer front a les factures de l'energia. El ple aprova, amb l'abstenció del Partit Popular, en un dels seus apartats, una proposta d'iniciativa per Catalunya Verge. Els ecosocialistes proposen, entre d'altres mesures, un pla de xoc que inclou la congelació de les tarifes energètiques per aquest any, i una moratòria en els talls de subministrament per impagament. Altres accions que s'estan fent és treballar per aprovar el pacte per la lluita contra la pobresa a Catalunya, que inclou un eix específic sobre la pobresa energètica. S'està treballant amb un acord conjunt de quatre departaments que estan implicats en aquest tema, com és territori, benestar social, empresa i economia, per fixar accions efectives, s'estan fent altres accions pedagògiques, ajuts econòmics, etc. Con ello se pretende dar garantía de estabilidad del sistema eléctrico e intentar abaltar a costes para que estas fórmulas a futuro, obviamente, de los resultados correspondientes. Desde luego estaría bien pedir esta congelación, pero muy bien. ¿Y de dónde se supone que va a salir el capital necesario para sufragar el déficit? Hablamos de 30.000 millones. En països on ja es treballa, on hi ha mesures reals, efectives i amb pressupost sobre la prevenció i les ajudes. La pobresa energètica és una prioritat social i no és només en l'àmbit de l'energia, sinó també en l'habitatge, en la salut i en el consum. I el cert és que el govern de Convergència i Unió, a les portes de l'hivern, no tenim cap resultat ni cap pla de xoc, ni cap partida concreta. I això, diguem-ne, és el que hi ha. També a instàncies d'iniciativa, l'Ajuntament reclamarà a la Generalitat un pla de viabilitat per complir la llei de la dependència. La proposta, aprovada amb l'oposició del Partit Popular i les reticències de Convergència i Unió en alguns punts de la moció, vol garantir l'assistència residencial a les persones dependents. Després de les retallades de la Generalitat en prestacions vinculades que fa que per accedir a una residència pública o concertada hi hagi una llista d'espera de dos anys. I acabem les notícies sobre aquest ple amb la condemna de tots els grups, excepte el PP, a la revolta feixista de 1936 i la petició a la Generalitat d'una normativa que reguli un nou model de gestió als centres comercials urbans o a cel obert. Terrassa condemna la revolta feixista del 1936 i dona suport a la querella d'un jutjat de l'Argentina contra els responsables de genocidi i contra els drets humans durant el franquisme. El Partit Popular, que havia presentat una moció alternativa, s'ha quedat sol en oposar-se a una certa recuperació de la memòria històrica i tancar ferides de la Guerra Civil. Molts terrassencs han deixar la vida al vall de les Caídos i si parlo amb causa. Molts terrassencs van ser exiliats. I en aquest saló de plens es van prendre decisions o omissions que van costar la vida de molts terrassencs i terrassenques. I això encara queda molt en camí per recuperar, si més no, explicar i si més no, ser conscients. Totes les víctimes, insisteixo, totes les víctimes mereixen respecte. Però el pitjor és la teoria de l'equiparació entre els que varen defensar la democràcia i els que varen defensar la rebel·lió. I totes les víctimes, insisteixo, mereixen respecte. El segon país del món que més foses comunes té encara després de Camboja és l'estat espanyol. Més de 88.000 persones encara no saben on són, són desapareguts. Cal continuar revisant la memòria històrica, continuar revisant el que va passar Recuperar tots els cossos dels desapareguts, anul·lar totes les sentències penals que es van dictar per motius polítics, mirar de reparar totes les víctimes personals i institucionals. Termino con otro gran personaje de nuestra historia, Manuel Azaña. Paz, piedad y perdón. Y si todo eso coincide, coincide con el espíritu que se refleja en su documento, que yo pienso que no, pero si ustedes consideran que coincide, Voten a favor. D'altra banda, i amb l'extensió del Partit Popular, l'Ajuntament reclama a la Generalitat una normativa que reguli un nou model de gestió dels centres comercials urbans o a cel obert. Es tracta d'una proposta que en una última instància depèn de l'Estat i que impulsa la Fundació Comerç Català. El sistema que proposa facilita el finançament i la gestió de les zones comercials urbanes, on els propietaris promouen el desenvolupament empresarial i comercial d'unes zona, compartint les despeses dels serveis amb l'administració a través d'un pagament específic. Comissions Obreres del Vallès Occidental ha celebrat avui a Terrassa l'Assemblea Comarcal. El sindicat ha aprofitat la trobada per mobilitzar els ciutadans contra el bloqueig dels convenis laborals, les retallades socials i la reforma de les pensions. Protestes que es faran a tota Europa. A Catalunya hi haurà una gran manifestació el diumenge 24 de novembre. L'Assemblea Comarcal de Comissions Obreres del Vallès Occidental, celebrada aquest dilluns a Terrassa, ha servit per denunciar la situació del món laboral, les repercussions de les retallades en serveis socials i els perills de la reforma de les pensions. Davant d'això i convençuts que la pressió dona resultats, el sindicat fa una crida a la mobilització per aturar els efectes negatius de totes aquestes mesures, des del bloqueig dels convenis, els diversos processos oberts d'ERO, l'augment de l'atur i la pèrdua de drets laborals i socials. Les jornades de protesta es produiran a tota Europa la primera quinzena del mes de novembre. A Catalunya la gran manifestació està convocada per al dia 24. No cabe más eh, solución que la movilización hasta conseguir que se cambien de políticas y, por tanto, sean negociadas de acuerdo con los intereses de los trabajadores. Y lo, de, lo decimos convencidos, tanto a nivel europeo como a nivel de, del Estado español, de que los sindicatos, el movimiento sindical, es el único dique hoy de resistencia y con legitimidad contra... eh, el populismo que crece de manera fuerte y contra las políticas de austeridad que precisamente generan estas situaciones populistas y de involución democrática. El sindicat denuncia que els governs estan aprofitant la recessió per canviar el model social del país. Davant de les polítiques d'austeritat, des de comissions proposen destinar un 2% dels pressupostos a un pla d'inversió i creixement que actuï de motor de desenvolupament. Aquest dissabte les botigues del centre van celebrar el Black Friday, una iniciativa comercial importada als Estats Units on els establiments fan rebaixes després del dia d'acció de gràcies. La majoria de comerços, però, no han notat un augment de les vendes respecte a altres dissabtes. Els comerços del centre de Terrassa han celebrat aquest dissabte el Black Friday, el divendres negre, una idea importada dels Estats Units. Les botigues nord-americanes obren la jornada després del Dia d'Acció de Gràcies amb importants descomptes. A la nostra ciutat, Terrassa Centre ha volgut celebrar aquest dia després de la festivitat de Tots Sants, el 2 de novembre, i així donar el tret de sortida a la campanya de Nadal. Els comerços associats han rebaixat el preu dels productes segons el seu criteri, tot i que algunes botigues no han notat la diferència en vendes respecte als altres dissabtes. Los disappe se empegan muy bien en el comercio, no llegaría diferencia de un disappe al otro. Mes sí que pues ya diferencia comparada a mi que era festivo laboratorio, también estaba Uber y bien, bien, pero no tanto siempre cumplea como com voy. Sí que ayuda bastante, la gente de por sí se fija en lo que tiene descuento, es un poco la forma de captar al cliente y después la, pues, cada uno compra lo que le gusta, aunque no tenga descuento, pero ahí estamos. Avui, doncs, eh, la veritat és que de moment anem bastant normal, com un dissabte qualsevol, malgrat les ofertes que estem fent, que nosaltres, per exemple, estem fent un 10% en tots els productes, eh, suposo que a mesura que la gent es vagi assabentant de que, de que això es farà cada any o, o durant uns anys, doncs notarem que sí, que la gent s'anima més de moment, com un dissabte normal. El divendres, dia de tots sants, és considerat festiu, però molts botiguers han aixecat les persianes. Aprofitant que l'1 de novembre és una de les festivitats en què la Generalitat autoritza obrir, han estat pocs els establiments que han fet jornada de descans. L'Ajuntament està reparant desperfectes al paviment asfàltic de diversos carrers de la ciutat. Les obres, que tenen durada d'un dia, han obligat a tallar el trànsit als trams afectats. Avui dilluns s'ha tallat el carrer de Francesc Uller entre Balmes i Montoriol i al carrer del Camí de Castellà, entre Girona i Doctor Ferran. A partir de les 8 del vespre ja s'hi podrà circular amb normalitat. Demà dimarts els treballs afectaran el carrer de Guadiana, entre els blocs de pisos, i l'Avinguda de les Glòries Catalanes, a l'alçada del carrer Guadalquivir. En aquest darrer cas, però, no es tallarà tota l'avinguda, només un carril, i s'estratiran els altres. Els talls de trànsit començaran a les 8 del matí i finalitzaran a les 8 del vespre. Els Mossos d'Esquadra han desmantellat una plantació de marihuana a Sabadell. Les plantes s'han trobat en dues naus industrial. En total, prop de 4.000 plantes en diferents fases de creixement. Com a resultat de l'operatiu també s'han detingut 5 persones, 3 de nacionalitat espanyola i 2 de nacionalitat dominicana, tots ells veïns de Sabadell. Els arrestats van passar a disposició judicial i van quedar en llibertat amb càrrecs. En l'operació també s'han intervingut tot tipus d'instruments i material des d'aparells d'aire condicionat, a ventiladors o diferents tipus de fertilitzants i nutrients. Comencem avui els esports amb la injusta derrota del Terrassa davant el líder de la classificació, el muntanyesa. Els homes de Miqui Carrillo no mereixien perdre un partit on van lluitar amb inferioritat. Amb aquesta tercera derrota, l'equip Agarent de surt dels jocs de play-off i és sisè amb 21 punts. El Terrassa Futbol Club ha sumat aquest diumenge la primera derrota a l'Olímpic després de perdre per 1 a 2 davant el líder, la muntanyesa, Un resultat que no fa justícia al bon partit realitzat pels Amic i Carrillo, que mereixien major premi. Amb la tercera derrota de la temporada, els agarencs surten dels llocs de play-off. Són 600 amb 21 punts. En la primera aproximació en perill, els de nou barris s'han avançat els 15 minuts. Jugada assajada en la qual el davanter Roland trenca el fora de joc i supera Ortega. Tot i aquesta primera gerra d'aigua freda, el Terrassa ha portat el pes al partit durant la primera meitat. Gallar, després de combinar Mario, un xut llunyà, de Batanero, que surt per molt poc, i una altra ocasió del migcampista, que no acaba de connectar bé amb la pilota, han pogut establir l'empat abans de la mitja hora de joc. Els de Carrillo ho han seguit provant mitjançant Montoro, o una centrada de Dile que la defensa visitant ha desviat amb Jaime, preparat per empènyer la pilota al fons de la porteria. En el segon temps, el Terrassa no ha trobat la mateixa fluïdesa en el seu joc i a més s'ha trobat amb un nou contratemps amb l'expulsió de Batanero en el minut 71 per doble amonestació. Tot i jugar amb 10 en una acció a la sortida d'un córner, Mario ha tornat a l'equilibri en el marcador. L'1 a 1 s'ha trencat a 5 minuts pel final, en una gran jugada col·lectiva de la muntanyesa que Dani Sánchez ha culminat amb l'1 a 2. En el darrer minut a la banqueta, Garenca ha reclamat un penal de Mantini a Sergi Pérez, que l'àrbitre Anna Zardaín ni cap dels seus assistents ha volgut xiular. Penso que, que hem fet un dels millors partits a casa, hem jugat bé, penso que les dues parts, la primera part han sigut superiors en en, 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 un domini, però el futbol són gols i els han ficat dos, tots han ficat un i han guanyat. Bueno, cruel, cruel més que res per l'esforç dels, dels jugadors, però content amb el treball de l'equip, molt content dels jugadors, de tot, i de l'afició, ha, ha petat molt. El Terrassa torna a jugar a casa. El proper diumenge rep el Masnou. I en Waterpolo masculí, el Cunetació Terrassa ha guanyat el Cunetació Sant Andreu per 13 gols a 6. Victòria dels agarens, tot i l'expulsió d'Òscar Aguilar, que va ser expulsat als 3 minuts per protestar. Els agarens són ara cinquens en 6 punts. El club natació Terrassa ha sumat la segona victòria consecutiva a la Lliga després de guanyar aquest dissabte per 13 a 6 el club natació Sant Andreu en partit corresponent a la tercera jornada de la divisió d'honor de Waterpolo. Amb aquest nou triomf, els de Daninart són cinquens amb sis punts. Tot i la contundència del marcador, els agarencs s'han trobat amb un hàndicap als tres minuts quan la parella arbitral ha expulsat Òscar Aguilar per protestar una decisió molt rigorosa que el tècnic Agarenc ha criticat al final del partit. És algo que sorprèn a tothom, és una expulsió que primer l'expulsió pot ser expulsió, però és una expulsió que pot ser molt molt uh, criticable. El jugador es queixa i l'expulsa. això és un càstig massa gran. Entenem que és un càstig massa gran, tot just comença el partit, l'àrbit acaba de començar el partit pot dir no permetré, avisa, pot avisar, no és expulsar ja immediatament. No? Un jugador important, un jugador titular, un jugador que pot desestabilitzar i que el resultat final del partit. El natació s'ha sabut sobreposar a l'expulsió d'Aguilar i només durant els dos primers quarts ha trobat certa resistència del seu rival. Al descans s'arribava amb un mínim avantatge de 3 a 2. Només començar el tercer període, el Sant Andreu ha empatat, però a partir de llavors els de Nart han demostrat ser molt superiors gràcies al seu treball en defensa i la seva clarividència en atac. Amb 10 gols en la segona meitat, els agarencs han anat eixamplant el marcador fins al 13 a 6 final. Òscar Carrillo, amb 4 dianes, i Ivan Gallego, amb 3, han estat els màxims realitzadors del partit. Dissabte, el Natació visita la piscina del Club Natació Barcelona. I continuem amb Waterpolo, amb la categoria femenina. Les noies del natació no han tingut tanta sort com l'equip masculí del seu club i han perdut per 11 a 4 davant el Mataró. Aquesta és la primera derrota de les agarenques a la Lliga. L'equip femení de Waterpolo del Club Natació Terrassa ha sumat aquest dissabte la primera derrota a la Lliga. Ho ha fet davant d'un dels equips més forts de la competició, el Mataró La Sirena, per 11 gols a 4. El conjunt de Xavi Pérez és setè amb 4 punts. El natació ha fet una molt bona primera meitat, posant contra les cordes un rival que, presumiblement, acabarà segon al final de la fase regular. Gemma Gutés ha estavellat una pilota al pal en un penal, però Alba Sánchez i Eugeni Pirat han estat les encarregades de neutralitzar els gols locals, arribant-se al final del primer quart amb empat a dos. A l'inici del segon període, Gemma Gutés ha col·locat el 2 a 3 per a les agarenques, però aquest avantatge ha estat un miratge. Un parcial de 6 a 0 del Mataró entre el segon i tercer quart ha deixat sentenciat el partit. Aquest proper cap de setmana no hi haurà jornada a la competició femenina. El proper compromís de natació serà el dissabte 16 de novembre, quan rebi a l'àrea olímpica l'escola de Waterpolo de Saragossa, equip que encara no ha puntuat en els tres primers partits de Lliga. Els castellers de Terrassa han celebrat aquest cap de setmana la seva diada. Ahir diumenge, el Raval van oferir una bona actuació amb un 4 de 8 i un 5 de 7, però els nervis els van jugar una mala passada amb el 3 de 8, que no van poder descarregar. Els castellers de Terrassa han celebrat aquest diumenge la Diada de la Colla al Raval de Montserrat. Els blau turquès han marxat amb un regust agradols després d'oferir una bona actuació a plaça, però sense poder descarregar el 3 de 8. Els castellers han acabat la jornada amb un 4 de 8, el 3 de 8 carregat, el 5 de 7 i dos pilars de 5. Els anfitrions han obert la diada amb un 4 de 8, oferint molta seguretat i rapidesa. A la segona ronda, els blau han provat d'aixecar el 3 de 8, però un cop carregat ha acabat fent llenya encara amb el record de la diada Emili Miró, que també van provar de fer aquest castell amb la mateixa sort. Jo crec que hi ha hagut un pèl de nervis. A l'assaig anava molt bé, el vam fer net divendres, perfecte, vull dir, era una postal, el que passa que ja ens va caure per l'àvia Emili, això també influeix una miqueta. I, bueno, la canalla ha estat nerviosa, el reste del tronc també s'ha contagiat una miqueta del tema i bueno, aquests castells és el que tenen. Quan tu vas al límit de la teva colla, doncs, a vegades passen aquestes coses. A la tercera ronda, els castellers han hagut de replantejar-se la Torre de Set i han acabat plantant el 5 de Set. Per la seva banda, els castellers de Sabadell i els bordegassos de Vilanova han acompanyat a la plaça la colla terrassenca. Els sabadellencs han marxat amb un 3 de 8, un 4 de 8, un 2 de 7 i un pilar de 5. Els de la capital de Garraf han aixecat un 5 de 7, han intentat sense sort dos cops el 4 de 8 i, finalment, han descarregat el 4 de 7 i un pilar de 5. La propera actuació dels castellers de Terrassa serà diumenge que ve a Barcelona. Doncs amb aquesta notícia ens acomiadem. Podeu continuar informats a través del TerrassaDigital.cat, la ràdio municipal i el Facebook i Twitter de Canal Terrassa Vallès. Gràcies per la vostra atenció i fins demà. Que vagi molt bé.